Demanem un enorme aplaudiment per l'Helena Por i el Guillem Coromina, que són l'hereu i la pubilla d'aquest any 2012 del barri de Sant Cristòfol i Mas Barberà. Enguany ara posarem la banda i la faixa i per gentilesa del restaurant Can Morera de les Preses, tots dos tenen un àpat per a dues persones en el seu restaurant. Bueno, ara els hi dedicarem un ball aquí baix a tots dos. Feu-li sortir una mica de rotllaneta. I ara anem a fer per aquesta parella tan guapos un ball que diu molt el seu nom. Joves enamorats. Yeah.